Hola, som l'Alison, la Nanta i la Calsum. Benvinguts al nostre podcast. En aquest programa us explicarem sobre el manteniment i l'estalvi dels recobriments i acabats. Però espera, abans de tot això, primer hem d'explicar què són els recobriments i els acabats. Els recobriments és un pas en la construcció i en la decoració, ja que amaguen les irregularitats i imperfeccions de les parets, forjats, altres elements constructius i els prepara per rebre l'acabat final. i els acabats són l'última part en la construcció i consisteix a fer tots aquells treballs necessaris per donar-li terminació a l'habitatge i així li donem un aspecte més estètic i habitable a la casa. Manteniment, seguretat i estalvi. Comencem explicant com mantenir i tractar els paviments i els revestiments. Si parlem d'un paviment de fusta, tipus parquet, tindrem en compte que no s'hi pot posar molta aigua. S'ha de fregar amb poca aigua. Com que és un material natural, s'han d'utilitzar sabons neutres, sense additius ni productes agressius. També tenim paviments de pedra natural que són molt bonics però molt delicats. Les pedres naturals són poroses i això fa que es taquin molt i es trenquin amb la caiguda d'objectes. Els paviments més resistents són els ceràmics. Es fan servir normalment en cuines i banys perquè resisteixen molt bé l'aigua, la humitat i els productes de neteja. El seu punt feble són els cops. Si cau un objecte i es trenca una part, és molt improbable que es pugui arreglar. Si parlem de tèxtils, com catifes o moquetes, caldrà netejar-les amb productes que respectin el teixit. És molt important evitar que hi caigui menjar o líquid que taquin. En el cas que hi caiguin, s'ha de netejar ràpidament, per tant, de poder evitar taques. Si parlem d'acabats, com per exemple aixetes, poms a les portes o interruptors, aquí us donem uns consells per mantenir-los nets i cuidats. Aixetes. És ideal netejar i assecar les aixetes després de cada ús. Per a la neteja exterior, un drap húmid o esponja suau i un sabó neutre poden servir també. Has de netejar filtres dins de l'aixeta i rentar-ho amb aigua. Així eliminarem els residus que es vagin acumulant. Els poms de les portes. És convenient tenir en compte quin producte és bo pel material del nostre pom de casa, ja que per cada material és diferent el producte que necessitarem i d'aquesta manera prevenim que la brillantor s'esvaeixi. Interruptors. Els efectes que hem d'evitar en els nostres interruptors de casa són d'humitat i temperatures elevades, atmosfera corrosiva, brutícia o pols excessius. Seguretat. De revestiments ens trobem de molts tipus. El més utilitzat és la pintura. És molt revellant quan s'aplica una pintura que no sigui tòxica. Per tant, millor utilitzar pintures a l'aigua que pintures viníliques. El manteniment de la pintura es fa repintant les parets cada cert temps. L'avantatge de la pintura és que pots anar variant de color per renovar la casa. Sempre que pintem d'un color que no sigui blanc, la paret serà més fràgil. Quan freguem una taca va perdent el color. Un altre revestiment és el paper. Cal aplicar-lo amb coles que no siguin tòxiques i n'hi ha que es poden rentar i que són molt resistents i n'hi ha d'altres que no perquè són delicats. A les parets també es poden posar teixits, fusta, material ceràmica i s'haurà de tractar de la mateixa manera que els tractem que quan els posem de revestiment. Les cantonades, el material estigui ben posat i que no pugui tallar, que estigui ben instal·lat i que no caigui sobre ningú. En seguretat, cal tenir en compte que les cases que tinguin molts teixits o molta fusta tenen pitjor reacció davant del foc, cremen molt més ràpid i són molt més difícils de netejar. Pel que no són aptes per hospitals, escoles i edificis amb molt ús que han d'estar molt nets. L'estalvi. Els materials tèxtils que conserven millor l'escalfor, el revestiment més econòmic és la pintura i que depenent del color que s'esculli hi ha colors que reflecteixen la llum i n'hi ha que escalfin. Si en una casa hi posem catifes o moquetes, l'habitació conserva millor la temperatura i no és tan difícil escalfar-la com si no tinguessin cortines, catifes, etc. Esperem que us hagi sigut útil aquests consells de manteniments, seguretat i estalvi. Us esperem al proper podcast. Fins aviat!